doncs, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos a presentar aquest llibre, Home en ruïnes, relats i poemes des dels camps de la vergonya. Vam publicar ja fa més d'any i mig, perquè va sortir el novembre, la seva presentar el novembre del 2023, i des d'aleshores ho estem presentant per diferents llocs, i doncs sempre és un plaer poder afegir una altra localitat en la llista de presentacions i que la gent pugui conèixer millor. Clar, jo com que vaig estar-hi molt de temps per preparar-lo, us en podria parlar molta estona, però tampoc ha estat de matar-vos d'avorriment. Començarem potser pel principi, no? I el principi seria, com sempre, aquests llibres on hi ha qui és l'autor. Aquí és Jaume Grau Casas. Jaume Grau Casas és un intel·lectual i esperantista català de la primera meitat del segle XX. Segurament un dels més importants esperantistes de la primera meitat del segle XX. Llavors, en el llibre hi ha una petita biografia al principi i una bibliografia també, perquè se'n pugui saber una mica la seva vida. Jo us en donaré un parell de dades només. Ell, perquè siguem cronològicament, ell neix el 2 de desembre del 1896 a Barcelona i donaré un parell de dates més. Hi ha una altra que crec que és molt important i sempre dono quan fem la presentació, és el 23 d'abril, ara fa anys, del 1929, que és quan es casa. El 23 d'abril del 29 es casa amb Angelina Domènech, que era filla, i tindrà dos fills, Jordi i Montserrat. Montserrat, almenys com hem presentat el llibre encara de viva i com hem presentat el llibre de València, per exemple, vam tenir la joia que vingués a la presentació i vam estar emocionats, perquè és clar, estava maco, no? Sí, comptar la presència de la filla va ser un regal. Llavors, en Jaume Grau, professionalment, havia fet de portar la correspondència d'algunes empreses i finalment va acabar com a secretari de Sant Quintí de Mediona. Aquesta era la seva de guanyar les garrofes i per guanyar les garrofes va dedicar-se, finalment va acabar com a secretari municipal de Sant Quintí de Mediona. Però, a part d'aquesta feina que feia per sobreviure, evidentment ell tenia dues grans passions, que eren l'escriptura i l'esperanto. Les dues coses, escriure i la llengua internacional, esperanto. L'esperanto, comencem per la segona, el coneix gràcies al seu germà Josep Grau, que entra en contacte amb l'esperanto en el Congrés Universal de Barcelona a principis del segle XX i s'entusiasma i transmet aquest entusiasme als seus dos germans, en el Montserrat Grau i en el Jaume Grau. I el Jaume Grau també s'entusiasma totalment i de fet al cap de ben pocs anys, per exemple, ell ja és acceptat dintre l'Acadèmia d'Esperanto, que és una acadèmia de la llengua esperanto, doncs és acceptat com a membre i s'implica en el moviment català, en el moviment internacional, és a dir, la llengua esperanto per ell passa a tenir un paper fonamental en tota la seva vida. Perquè a més, l'esperanto per ell li permet ajuntar les seves dues passions. L'esperanto és una llengua i per tant, com que ell l'altra cosa que li agrada molt és escriure, una de les coses que farà de seguida és començar a escriure en esperanto. Escriure originalment en esperanto, literatura en esperanto original i també traduir. Per exemple, en Jaume Grau és el coordinador i en gran part traductor de la Catalunya Antologia. La Catalunya Antologia és una antologia de la literatura catalana traduïda a l'esperanto. És una de les primeres antologies que es fan el mateix any que va aparèixer aquesta és la segona edició de l'any 31, però el mateix any que es va publicar la primera, que era de l'any 20, no me'n recordaré, 20 i alguna cosa, va aparèixer una altra, per tant, no sabem ben bé si va ser la primera o la segona, però tampoc és tan important ser la primera o la segona. Però jo crec que més que important que ser la primera o la segona és que és una modernor bastant sorprenent, que també es demostra la capacitat, l'interès per les lletres de Jaume Grau. És una antologia, i com passa sovint amb les antologies acostumen a començar una mica reculades, agafar textos una mica antics, perquè el que és bo o nou a la gent li costa saber el que serà important. I en canvi ell, en els anys 20, és capaç de veure que autors com en aquell Ventura Gassol, bueno, Ventura Gassol era una mica gran en aquell moment, però autors com Tomàs Garcés, com Josep Maria Segarra, com Carles Riba, doncs que serien figures importants a la literatura catalana, ell és capaç de veure, quan amb prou feines
que tenien 20 o 30 anys i els incorpora a la seva antologia. Per tant, jo crec que mostra com la seva capacitat per treballar, per el seu amor per la literatura i a més aquest està el dia que caracteritzarà en Jaume Grau. De on li surt aquesta passió per l'esperanto? Perquè si en català podria haver escrit molt. No, és que també escrivim en català. Clar, és que la passió aquesta no. L'amor per l'escriptura és complet. Ell escriu en català, té tres poemaris en català, té un poemari en castellà també, té un parell de poemaris en esperanto, coordina i en gran part tradueix aquesta antologia. Per exemple, té aquest curs complet que el fa ell, tradueix un altre mètode d'esperanto d'un autor, si no recordo malament, francès. O sigui, ell, tot el que digui a les lletres, l'apassiona i s'hi aboca, és un treballador incansable. De quin any va néixer l'esperanto, més o menys? L'esperanto neix ara no inicieu, el 87, 1887. Ara quedaré molt malament. No. Però sí, és una mica a finals del segle XIX. És que em semblava que era època, però no sé. Sí, finals del segle XIX. I llavors tota aquesta activitat, perquè el Jaume Grau s'incorpora, per exemple, a l'Associació Catalana d'Esperantistes, que és l'associació abans de la Guerra Civil, que hi havia els esperantistes catalans, esdevindrà, per exemple, el director de la revista, tindrà càrrecs en l'associació també, com deia, participarà en congressos internacionals, serà membre de l'Acadèmia d'Esperanto. Tot això, tota aquesta activitat, es veu, com en tantes persones, estroncada per la Guerra Civil i sobretot per la derrota del bàndol republicà i l'exili. Jaume Grau havia estat secretari municipal i això, doncs, i a més havia estat empresonat diverses vegades per assumptes vinculats als fets d'octubre i llavors en acabar la guerra, com tantes milers de persones, al febrer del 39 decideix marxar a l'exili i creure a la frontera i és tancat amb tants milers de persones en el camp d'Argelers. I ja no en sortirà, no del camp d'Argelers, perquè anirà canviat de camp, però sí que en sortirà dels camps de concentració francesos i s'hi estaran més de 5 anys. Anirà saltant d'un camp a l'altre, però entre una cosa i l'altra s'hi estarà 5 anys, 7 mesos i 4 dies tancat en diferents camps de concentració, tancat. 5 anys i mig, 5 anys, 7 mesos i 4 dies. Està dit aviat, però és mitja vida. Ell estarà primer a Argelers, els Argelers el traslladaran a Bram, de Bram a Montoliu, de Montoliu tornarà al camp de Bram tornarà al camp d'Argelers, d'Argelers anirà al Salvador, que és un camp de tornada per l'ús de Llenguadoc, de Salvador anirà a Nissú, de Nissú a Sarallac i finalment acabarà en un camp molt petit de la Gascunya, amb un xató, un antic castell, però ha fet una granja perduda al mig de la cultura gascona, on l'administració de Vichy s'oblida pràcticament d'ells i allà fins que els aliats alliberin Bordeus i l'ocupació alemana i el govern de Vichy desaparegui, doncs fins aleshores, fins que Bordeus no s'ha ocupat, no podrà sortir del camp. Per què no pot sortir? Doncs perquè en Jaume Grau està malalt. És una persona que surt aquí amb una salut delicada i les condicions duríssimes de tots aquests camps, s'hi passa gana, hi ha enfermetats, hi ha epidèmies, fred, i la seva condició de salut delicada s'agreuja evidentment en aquesta situació. Per exemple, durant mig any pateix una hemiplegia i té mig cos paralitzat, llavors això el converteix en una persona no apta per treballar, i com que no és apta per treballar, les persones que eren aptes per treballar en els camps de concentració del sud de França normalment acabaven aconseguint permís per anar a treballar i aquest permís els permetia a la llarga acabar instal·lant-se fora del camp si tenien familiars o la família o els fills o va ser la dona, la dona tots treure el marit i la família instal·lar-se fora i acabar sortint. Però els que estaven malalts van quedar condemnats a quedar tancats al camp, no podien treballar. Però en Jaume no podia treballar, la seva salut no li permetia treballar i això el va condemnar sense haver fet absolutament res, perquè l'única cosa que havia fet era fugir d'un
d'una mort segura a Catalunya, doncs sense haver fet absolutament res d'estar-se més de 5 anys i mig tancat en diferents camps de concentració. Alguns en una situació relativament bona, per exemple, va estar bastant bé a Sarallac, amb altres en unes condicions terribles. Les condicions, els primers dies de Resalé són terribles, va morir moltíssima gent de fred, de gana, i a Tombaboc, per exemple, també va passar molta gana. La gana és una cosa que és molt present constantment en aquests camps de concentració. I en Jaume, malgrat la seva delicada salut i fins i tot aquest atac d'hiplegia, té diversos anuncis d'atac de cor, que se sent i en els seus textos ho explica, doncs se'n surt gràcies a diferents coses. Per un costat, jo crec que val la pena esmentar-ho, l'ajut exterior. Un cop s'assabenten alguns esperantistes d'estar tancat en diferents camps, es mou una campanya internacional per ajudar-lo, no només a ell, sinó també a altres esperantistes, però especialment a ell, quan a més es descobreixen que la seva salut és delicada i que és preocupant. I constantment, mentre estigui tancat en camps, rebrà ajut esperantistes. Tant esperantistes locals francesos, que a vegades ho expliquen els seus textos, que s'acosten en bicicleta a portar-li una caixa amb 4 llimones, amb 4 taronges, o una mica de pa, o unes llaunes d'uns pots de confitura, com d'esperantistes de tot el món que li envien paquets amb menjar, paquets amb llibres, o a vegades simplement cartes donant ànims, que també ajuda, o diners, hi ha gent que li envia diners. Doncs evidentment, aquest ajut exterior, sobretot els esperantistes, però no només, sens dubte és el que permet, perquè és evident que sí, davant de les dificultats que hi havia de salut, de fam, doncs havia de comptar amb aquest ajut que era important. Però a part d'això, jo crec que el que li va donar fortalesa interiorment a sobreviure en aquests 5 anys i mig de llargs de captiveri són dues forces interiors. Una és l'amor a l'esposa i als fills, i després intentaré explicar-vos una miqueta què vull dir amb això, és a dir, les ganes, sobretot de rebeure'ls, de tornar-los a trobar, perquè això potser no queda clar, ell decideix marxar sol, i la dona i els 2 fills es queden a Barcelona. D'acord? Posen en Quintí i després es queden a Barcelona. I per tant, les dones amb els fills, la família es queden aquí i per tant se'n va sol. I per tant, aquestes ganes de veure és un tema que apareix en tots els seus escrits constantment i jo crec que és una de les forces que el permet sobreviure en aquell llarg captiveri. I l'altra cosa que el permet sobreviure és l'escriptura, i a més ho diuen alguns cops, escriure el permet aïllar-se i li dona forces, i li permet alliberar-se de tot el sofriment que hi ha al seu voltant. I escriu tot tipus de coses. Escriu sempre que pot, que no és fàcil, perquè les condicions dels camps són molt dures. Hi ha camps que senzillament no tenen electricitat, per tant vol dir que només pots escriure quan és de dia, de nit. És tot fosc, com la bola de lloc. Alguns camps no tenen taules, no tenen cadires. Per exemple, ell cap preferia escriure amb tinta, amb ploma, però a la ploma no pots escriure a la paret vertical. I com si no hi ha taula, era molt incòmode. Llavors què feia? Doncs escrivia amb llapis, perquè amb llapis li permetia escriure en les parets. Per penjar el paper a la paret podia escriure, perquè llapis sí que permet escriure en vertical. La ploma no permet escriure en vertical, llavors estava una taula. El que passa que després patia i després quan trobava una taula s'agafava la seia i passava tot el text, el repassava en ploma per anar-li, perquè no es perdés, perquè és veritat que el llapis és més delicat, que el llapis es pot esborronar molt fàcilment. Llavors, ell escriu constantment, sempre que pot, quan hi ha les condicions que el permeten. O, per exemple, també hi ha moments en què no pot escriure de dia perquè especialment la tinta està congelada. Està congelada. Fa tant de fred que tota l'aigua està congelada i la tinta, com que la base és aigua, també està congelada i diu no puc escriure perquè la tinta està congelada, senzillament, i per tant no hi ha. Però quan pot, quan hi ha les possibilitats, ell escriu tota mena de coses, escriu moltes cartes, de les quals s'han conservat un bon gruix, cartes a la seva dona, a molts amics, cartes agraint els regals que li envien des de l'estranger. Quan
escriure, enviar les dues cartes, sinó el que comenta, diu, és que el que a mi em sap greu és que ara queda d'agrair a tanta gent els favors que em fan a mi, amb una carta per dia no tinc temps. O sigui, jo he de poder respondre. I es pensaran que soc un desagraït quan jo tinc les cartes aquí esperant per poder ser enviades. O sigui, el que li preocupa a ell és el fet de no poder respondre totes les cartes a tothom que se li adreça, no poder-li enviar una carta de resposta. Per tant, una de les coses que escriu durant aquest temps és ara d'escriure cartes pràcticament ha passat a millor vida, ja pràcticament no ho fa ningú, però en l'època és molt important i per sort ens posem un bon gust. Després, això és importantíssim, un fet, que tu he vist un email a l'entitat, i que l'entitat de la persona que ho rep no contesti res. Ostres. Clar, fa la sensació que no sap si ho han entès, si ho volen, si no ho volen, si els agrada, no els agrada, no saps res. Només dir gràcies d'haver canviat. O una bona idea, però no podem assistir. Això va ser molt habitual. Sí, aquesta deferència. Abans, quan també s'escrivia molt menys, ara escrivim moltíssim, però abans, quan s'escrivia menys, era impensable que si tu rebries una carta, no contestar aquella carta dient simplement ni que fos per dir, l'he rebut, moltes gràcies, estic bé. Res, dos línies, per favor, ni contestar. I llavors, evidentment, ja tot aquest carteig és habitual. Després, una altra cosa que escriu, sobretot els primers anys, els primers moments que estan als camps, és, ell se n'adona que hi ha una sèrie, que als camps coneix una sèrie de persones molt singulars i creu que es presten a fer com uns petits contes, ells en diuen relats. Un relat sobre personatges que coneix i que troba que són com significatius, com singulars, com característics d'alguna característica humana, i llavors en fa uns petits relats que aquests per sort se n'han perdut bastants, però una gran part que s'han pogut conservar. Són els textos potser més literaris de tots, perquè estan pensats com a petits contes, com a petits contes de 5, 4 o 5 pàgines. I després també, a partir d'un cert moment, decideix fer com una mena de dietari, prendre unes notes sobre la vida quotidiana. El problema és que, com que ell, a més tot això ho explica, inicialment la seva idea és només escriuré 3 o 4 línies. Cada dia 3 o 4 línies. El que passa és que és incapaç d'escriure 3 o 4 línies i de tant en tant, en un moment se n'adona que diu jo m'havia fet el propòsit d'escriure 4 línies, però quan vas com m'hi poso, quan no me n'adono ja porto 2 pàgines. Llavors diu, ara separaré les més curtes i em faré el dietari, les més llargues les ajuntaré amb una altra. La qüestió és que escriure. Des per exemple, també escriu poemes, una sèrie de poemes, una centena de poemes que dedica sobretot a familiars i amics. Familiars que estan fora i també molts amics que ha fet o gent que ha conegut en el camp. Escriu sobretot inicialment en català i en esperanto, però més tard acabarà dominant els textos en castellà i en francès. Per què? Doncs perquè als camps de concentració hi havia censura, hi havia uns vigilants que volien saber el que s'escrivia i llavors en Jaume, primer, a l'esperanto, per exemple, inicialment hi ha molta permissivitat, sobretot quan els camps encara no està molt clar com s'han de funcionar, però un cop es comencen a estructurar, l'administració vol saber què espais es fan als camps. I llavors comença a prohibir coses que no entenen. I una de les primeres coses que prohibiran seran esperanto. Els primers camps, per exemple, s'havien d'haver cursos d'esperanto a un camp. Em sembla que és el de Montoliu, es fan cursos d'esperanto. Es fan conferències en català, en castellà, en esperanto, en francès, en italià, en anglès, en alemany. Un ambient bastant internacional. Però, perdona, aquests camps què depenien del govern francès? Els que estaran en Jaume Grau, sí. Estaven com presos. Què? Estaven com presos. Són camps de concentració, són gent que estan tancades en un lloc i a més són concentrats. Parlem de camps de concentració, no són camps d'extermini, com els camps alemanys, però els tenen tancats. Els tenen tancats, no poden sortir o amb moltes limitacions i no tenen llibertat, no tenen dret a sortir
i els tanquen en un camp. Ara això li direm FIES. Sí, exactament. Sí, no en tenim, encara no. Sí, no n'hi ha encara. Sí. No, hi ha coses que costa molt. Però això va passar, i va passar durant tota la Segona Guerra Mundial. I inicialment en aquests camps, els primers camps, el que hi ha són refugiats espanyols de la Guerra Civil, però un cop comença la Segona Guerra Mundial i Alemanya derrota absolutament l'exèrcit francès, i això provoca que tot un grup sobretot de jueus d'Europa Central, que estaven refugiats a França, comencen a baixar en massa cap a baix i també són tancats en aquests camps de concentració. Jueus, sobretot europeus, molts estrangers en general, i sobretot tots aquells que tenien papers poc clars, apàtrides, tota aquesta gent acaben sent tancades en camps de concentració. Per tant, inicialment són republicans espanyols, però a partir de començar la Segona Guerra Mundial, doncs també s'hi afegirà tota aquesta població de jueus alemanys, de jueus polonesos, o a vegades simplement de polonesos que no eren jueus, refugiats, que els tanquen allà, gitanos, de tot Europa. Exacte. Llavors, el català no mai va estar permès del tot, però també no va estar massa ben vist, i fins i tot el castellà, en els camps normalment funcionava en francès, i com que la presència de gent germanòfona era molt gran, de gent alemanys o txecs que parlaven alemany, o austríacs i tal, era molt gran, normalment també s'acceptava l'alemany. I en alguns camps a vegades es feien cosetes que permetia el castellà. Però fora d'això no. I llavors, com que els guàrdies no entenien ni en català ni en esperanto, el castellà sí era una mica més fàcil i el que sí que entenien bé, evidentment, perquè eren francesos o francès, ell tendirà cada cop més per evitar, perquè una cosa que passava a vegades sabia que havia passat era que si a vegades aquests vigilants trobaven textos que no entenien, doncs com que no l'entenien, davant del dubte els parracaven. I ell, una de les preocupacions que té durant tot aquest temps que està tancat, és protegir els seus textos. Tot allò que escriu per ell és sagrat. I protegir-ho, que no es faci malament, és una obsessió. Llavors, davant de la possibilitat que si no l'entenen, aquests textos siguin destrossats i no pugui fer-hi res, doncs acaba escrivint sobretot cap al final cada cop hi ha més textos en francès, etc. També és veritat que en 5 anys i mig ell era una persona amb una cultura francesa elevada, i parlava francès abans de sortir, però evidentment es nota que el francès, jo recordo que parlava amb el traductor, que el francès dels primers textos és un francès encara una mica rovellat, una mica no és gaire fluid, i en canvi el francès dels últims textos ja és un francès molt més correcte, que porta molts anys i ha pogut perfeccionar el seu anglès. Quan surti dels camps, tot plegat, tindrà escrits, segons diu ell mateix, 12 llibres. Perquè és una altra cosa que és molt curiosa, en el cas de Jaume Grau, és aquesta que quan escriu ell ja pensa en llibres. Jo he hagut d'escriure llibres per feina i per altres coses, i a mi em costa molt. Més aviat penses, he de fer una cosa i després acaba prenent forma de llibres. Però ell, ja quan comença a escriure, s'imagina l'índex, redacta l'índex, l'ordre, l'esquema, organitza tot i per tant, a mesura que va escrivint, ell ja té pensats diferents els llibres que... I per tant, ell té, doncs, ell diu això, tinc escrits 12 llibres, 7 en català, 6 en castellà i un en esperanto. De fet, us llegiré només un trosset, una carta que escriu que justament parla d'aquest tema i que crec que després recull molt bé tot el que és l'experiència d'en Jaume Grau en aquests i la importància de l'escriptura. És una carta que escriu al març del 1944 en Jaume Aer, que és un amic seu esperantista d'aquí, que està a Catalunya, a Barcelona, i li diu, és un fragment de la carta, que diu: amic, ja veu que encara sóc aquí, però un dia o altre arribaré. Sempre té la idea que vol tornar. Que no s'atreveix a tornar sense tenir els papers en regla. I com que no aconsegueix els papers, de fet, tardarà molt a aconseguir-los, doncs, no pot sortir del camp. Diu: això sí, he decidit no escriure més, perquè he omplert
d'originals, el maletí que vostè em va enviar i una motxilla. Resulta que tinc escrits 12 llibres, 7 en català, 6 en castellà i un en esperanto. L'enorme quantitat dels meus escrits, mutilats per mi mateix en una espècie d'autocensura, no ja solament perquè la censura no els interceptés, sinó també per no alarmar els meus familiars les 2 vegades que he estat greument malalt, són només una petita part de la meva obra escrita en 5 anys. Mania d'escriure, ganes de parlar, necessitat de comunicar, d'exterioritzar-se, llàgrimes de tinta. Quan torni a veure a la meva esposa, els meus fills, ressuscitaré. Jo crec que aquesta carta, que acostumo a llegir sempre que faig una presentació, recull molt bé el que intentava explicar. El paper aquest que té l'escriptura per ell, aquestes ganes de parlar, mania d'escriure, aquesta necessitat de comunicar, d'exterioritzar-se, llàgrimes de tinta. Segurament la imatge no és seva, crec que és un tòpic, però és significativa, llàgrimes de tinta. I després l'altra cosa que el permet sobreviure, que és el que us deia, les ganes de tornar a veure. De fet, la majoria de textos que escriu, excepte les cartes que estan destinades, però la majoria de textos estan pensats per ser llegits en els seus fills, per exemple. Els relats, que són els textos literàriament més importants, i els poemes també estan molt ben treballats, però els relats, que són els textos més elaborats, estan pensats per ser llegits als seus fills. El problema és que quan els torni a veure ja no seran nens, però ells estan pensats per ser els seus fills que quan va marxar eren nens petits. I aquest, quan torni a veure la meva esposa, els meus fills, ressuscitaré. Perquè una de les coses que també, per això és un escrit ja cap a l'època final, 44, és la idea que ha estat enterrat una mica en vida, és una idea també que apareix també als seus escrits. Perquè, esclar, perquè el fill no ha fet absolutament res. L'únic que ha fet és marxar d'un lloc on sabia que si es quedava l'hauria matat. Sí. I bueno, com deia, un cop les tropes aliades alliberen Bordeus, tota la zona de la Gascunya, que és la plana del voltant, és alliberada. El camp no és alliberat. D'un dia per l'altre el director que robava els diners del camp i tot això desapareix. I per tant, d'un dia el camp senzillament no existeix. Ja no hi ha estructura. Era un camp molt petit, era molt poca gent en aquella època. De fet, ja només quedaven, si no recordo bé, 4 republicans espanyols i uns quants jueus, alemanys, alguns russos també, i que era un camp molt petit. Ell aconsegueix un permís, encara estava en la guerra no acabada encara, aconsegueix un permís per considerar-se a Tolosa, on és hostatjada per els esperantistes, el curs de Llenguadoc, i allà s'haurà d'esperar encara un grapat d'anys, fins al 49, per aconseguir finalment els ditxosos topers que portava des del 39 que va sortir, intentant aconseguir de l'ambaixada espanyola a Tolosa, que evidentment no té l'ambaixada franquista, uns topers que no arribaven mai. Va intentar amb amistats, amb cartes de recomanació, però l'ambaixador no li feien els topers. Finalment els aconsegueix, el 49 aconsegueix tornar a Barcelona, es reuneix amb la família. El fill, per exemple, quan arriba no el reconeix, li parla de vostè, no el reconeix. Són 10 anys. És que davant de 10 anys. 10 anys. Són 5 anys i mig en el camp i després tot el temps que està per aconseguir. S'estan una temporada a Barcelona, allà no aconsegueixen feina i un parent de la dona, de València, amb influència o directament del règim, s'hi aconsegueix una porteria a València capital. I es traslladen tots dos al matrimoni perquè els fills ja treballen. És a dir, que en aquella època, amb 14 i 15 anys, ja es treballaven. Però vull dir, els fills ja treballen, es traslladen al matrimoni, i llavors, quan estan a València, s'han instal·lat a Cap de Poc el 8 de novembre del 1950, als 54 anys, molt sobtadament d'un atac. Sense haver pogut veure publicats caps d'aquests llibres. Ell ja havia publicat alguns llibres, però abans de la Guerra Civil, evidentment, però tots aquests no els pot veure publicats perquè la maleta l'ha deixat a Tolosa, per sort no l'altre segurament. La maleta, amb tots els textos d'aquesta maleta que escriuen a la carta,
com ja sabia que podia. Jo crec que no acabava de tenir clar Que no li prenguessin. que arribessin aquí i no empresonessin una temporada i que en tot aquest procés es perdés tot. I llavors va decidir deixar-la. La qüestió és que Tolosa, els amics esportistes dels anys 60, 1960, agafen el cotxe des de Tolosa, baixen a València, es posen en contacte amb la vídua ja i li diuen, mira, tenim aquests papers del teu marit, si vols quedem, us els passem. La vídua no vol saber res dels papers, no volia saber res d'aquest tema, i envien el fill gran, Jordi Grau, i el fill gran agafa la balena i se'n va cap a casa i la guarden en un racó i s'estan allà fins que el fill ja pare li diu al seu fill, és a dir, el net, el Jaume Grau, que és el fill del Jordi, que es diu Jordi Grau Gatell, li diu, mira, aquesta balena és del teu avi, jo no vull saber res, això ho diu el fill, amb el net. Jo no vull saber res, és el teu avi, fes el que vulguis, si no vols llançar la llença, si vols cremar la crema, si vols vendre res, si vols quedar, fes el que et doni la gana. I per sort per nosaltres, en Jordi Grau comença a remenar aquests papers i se n'adona que tenen importància amb vostès. Hi ha moltes coses, hi ha obres de teatre, aquests llibres eren de tot tipus, hi havia textos més memorialístics, però hi havia també una part de la correspondència, hi havia textos com filosòfics, hi havia obres de teatre, vodevils, textos que escriuen en aquests 5 anys i mig. En Jordi Grau se n'adona que té valor i es posa en contacte amb l'Associació Catalana d'Esperanto i el 2008 fa un llegat a la Biblioteca d'Arxiu Petronúmen de Sabadell, que és la seu de l'Associació Catalana d'Esperanto, la tenim a Sabadell, i la Biblioteca d'Arxiu Petronúmen és la Biblioteca d'Arxiu de l'Associació i fa un llegat de tots d'aquella maleta, ve amb la maleta. De fet, quan va venir per els papers, va venir amb la maleta, se la va tornar a endur, però va venir amb la maleta, presentant les fotos, i va llegar tots els papers. Entremig, ell comença ell té en Jordi Grau, el net, comença a tenir aquella que es tocava amb els blocs, comença a fer un bloc amb poesies i algunes arriben a mans d'una investigadora francesa que es diu Maria-Hélène Menendez, que veu l'interès dels textos, sobretot dels textos més memorialístics, aquests relats i del dietari, d'aquestes notacions diàries, i s'ofereix entre tots dos a transcriure'ls i, en el cas de la Maria-Hélène, que és francesa, es tradueix en francès. I el 2014 apareix una traducció d'una selecció feta per la Maria-Hélène Menendez dels textos de Jaume Grau, sobretot relatius al captiveri, els textos més memorialístics, que publiquen en francès a Perpinyà amb el títol d'Ulisses transgradut, Ulisses en el fang, el 2014. I el 2017, des de un esperantista, com que era una persona molt significada en un esperantista, s'organitza i es coordinen per fer una traducció, que va a càrrec de Miguel Fernández, que és un gran poeta, sempre no recordo mai si és de Sevilla o de Granada. No, Fernández, no l'Hernández, no el poeta, ell malauradament va morir, no, Miguel Fernández és un poeta, sempre no ho recordo, crec que Sevilla. I és un gran poeta en esperanto i fa la traducció de tots els textos de la selecció que havia fet la Maria-Hélène, en fa una versió en esperanto i es publica el 2017 amb el títol de Trago que Ruino, que vol dir Dies i Ruïnes. I llavors, un cop teníem l'edició francesa, teníem l'edició en esperanto, des de l'Associació Catalana d'Esperanto, com a coordinador que soc jo de les publicacions, em van dir, home, hauríem de treure una traducció català d'aquests textos. Perquè, clar, com deia, aquests textos estaven una part en català, una part en francès i una part en castellà. I la Maria-Hélène ha seguit traduït cap al francès, aquests s'estan traduït a més gran tot, se'n conserven molt pocs. Una part s'han traduït, tots s'han traduït a l'esperanto, i llavors doncs hauríem de traduir els que estan en català i en castellà, en francès i castellà al català, i polir una miqueta els que estaven en català i fer una edició del llibre perquè la gent pugui conèixer les memòries aquestes, perquè en el fons
de tota l'època de captiveri d'en Jaume Grau. I així és com neix aquest llibre que nosaltres hem titulat Home en ruïnes, relats i poemes des dels camps de la Reguera, que recull la selecció que va fer la Maria-Hélène Benedès, aquesta investigadora francesa, el 2014, però nosaltres el que hem fet és afegir al final de la seva selecció tots els poemes. Aquí, a la versió francesa i en esperanto es van publicar 3 o 4 poemes. A nosaltres ens va semblar, a mi, perquè això ho vaig escriure jo, a mi em va semblar que el poemari, que és l'únic llibre que es considera pràcticament sencer, només hi ha un dubte en un dels poemes, era interessant també conservar-lo. No és Jaume Grau no és un poeta segurament molt modern, que a més s'escrivien poemes era més clàssic, però al mateix temps crec que també és un testimoni important de la seva experiència i retrata molts episodis i gent que coneix en els camps i retrata tota la part molt emotiva de l'enyor, que descarta molts poemes dedicats al fill, a la filla, a la dona, que apareix a través de poemes de la dona, a tota una sèrie de cosines, va repassant tota la família, són 73 poemes. Quan vam fer la presentació a València, vam dir, llegeixo un dels poemes i la neta, o sigui, la neta de la filla, la neta de Montserrat, diu, llegeix el que li dedica l'àvia. I li vaig llegir a l'àvia i, clar, es va emocionar tothom, perquè és molt delicat. És un poema dedicat des d'algú que està tancat a la presó a la filla, nena, que recorda com la tenia a la falda i explicava, ajudava a estudiar, els deures i li llegia poemes. I llavors a mi em va semblar que tots aquests 73 poemes, en català, en francès, un i en castellà, doncs tot en català, 2/3 parts en català, 1/3 part en castellà i un en francès, que valia la pena publicar-lo, si els vam afegir sencers tot el poemari natiu del poema. I llavors el que vam fer també és, i vam incorporar el pròleg que havia fet la Maria-Hélène, que estava molt bé per situar el llibre en el seu context, el vam incorporar també. Jo vaig fer una petita biografia de Jaume Grau i amb això crec que hem aconseguit intentar donar una mica de prestància, una mica de presència en aquest conjunt de textos que expliquen el que tenen, jo trobo que és interessant en aquest llibre, és la immediatesa dels textos. És un text que està escrit al mateix moment. La majoria de textos estan escrits al mateix moment, són notes que escriu el mateix dia que ha passat o l'endemà. Per tant, no és que no tingui mèrit, les memòries de gent que està en camps, que explica el que... Totes tenen el seu valor. Però clar, en aquest sentit ja la gana és la gana que està passant. Exactament, no? I quan parla d'un episodi, hi ha diversos moments en què molts són textos molt curts. Hi ha un moment en què hi ha diversos textos seguits que parla sobre una remesa de formatges que els van enviar des de l'administració francesa, que Camembert o així, que directament no s'estiguessin passats, estaven podrits, però els van servir, incomestibles, estaven podrits, no és que estiguessin caducats, normalment els enviaven a menjar caducat, això ja estaven acostumats, perquè aquests tenen. I llavors hi ha tot un moment, esclar, a més, en Jaume Grau té un estil, un punt irònic, que fa que, malgrat el que explica sovint és molt dur, i mor molta gent, no és una novel·la d'espies ni de pistolers, però una novel·la negra, però realment mor molt, però perquè mor, perquè la gent mor de gana, mor d'enfermetat, mor de tristesa, mor de... Però tot i així, ell suposo que també això de novel·la deve ajudar, no? Té un punt irònic quan escriu que fa que els seus textos els llegeixes i somrius malgrat que saps que el que t'està explicant és molt dur. I això també jo crec que és una cosa molt interessant d'aquests textos. I jo crec que per això ja el que us volia explicar ja més o menys us has explicat. Agrair-vos de nou que ens hagueu convidat. Aquest llibre, ara m'he portat, si voleu fullejar, el podeu fullejar. I si no, els que ens vegin per aquesta màquina que tenim aquí, els podeu buscar a la botiga de l'Associació Catalana d'Esperanto. Busqueu Botico, és igual, ho buscareu. Botiga de l'Associació Catalana d'Esperanto, i allà teniu aquest, i altres llibres que m'he portat perquè sapiguem tota la feina que estem fent des de l'Associació Catalana d'Esperanto per promoure l'Esperanto
I allà el protagonista, que ha escrit en primera persona, el que deia, jo vaig sobreviure aquest horror, no perquè fos l'home més fort, ni el més gran, ni el més tal, sinó perquè tenia una vida interior, per descriure-ho així, no? Era un nivell cultural X, unes inquietuds, un bagatge personal tan gran o tan recursiu, tan interessant, que va permetre sobreposar-se a tot l'horror. A tot l'horror, a tota la fam, freda, l'enfermetat, les epidèmies, a tot. I aquí això és una... Jo crec que l'escriptura, a veure, hem de situar cada cosa al seu context. Els camps de concentració francesos van ser molt durs, van ser inhumans, però no van ser camps d'extermini en cap moment. O sigui, no va haver una política d'extermini. Els tenien tancats en condicions duríssimes i en alguns moments totalment abandonats, sense assistència, una assistència sanitària mínima. De fet, molta de l'assistència sanitària venia a través d'institucions com els Quàquers o la Creu Roja, coses així, perquè el govern va fer un mínim. I més era la República del seu govern de Vichy. O sigui, les condicions van ser molt dures i va haver-hi maltractament, va haver-hi epidèmies, però no eren d'extermini. Per tant, és un altre nivell respecte al que serien els camps nazis o els camps d'extermini alemanys, que és una cosa, és un grau superlatiu. Però, evidentment, va ser una experiència duríssima. I la misèria d'aquell moment. Sí. I la misèria que s'escoltava per casa. Sí, aquí sí. I després també, penseu, són 5 anys i mig sense res a fer. És que és molt gros. Sense res a fer, perquè no hi havia res fet allà. Per què ho fa que venia que van marxar cap a Mèxic i cap a... Allò que us deia, els que podien treballar aconseguien permisos per sortir. Inicialment sortien temporalment, cada dia entrava i sortia. Llavors, a la llarga, el propietari de la feina normalment acaba, perquè a veure, el govern francès tampoc li interessava, era molt car. O sigui, tot i que estaven al mínim, eren totes unes infraestructures de moure gent endavant, perquè ell va patir 7 o 8 trasllats falsos que havien de portar, els posaven, els carregaven en un tren, els enviaven, els baixaven, els havien d'alimentar, ni que fos poc, però els havien d'alimentar, havien de mantenir la infraestructura. Llavors el govern francès va afavorir bastant i va tenir molta pressió, era una obra molt barata. Pensem a més que a França hi ha molta manca de mà d'obra en aquell moment, perquè molts homes han quedat tancats a Alemanya, d'acord? Perquè estan a l'exèrcit. L'exèrcit és vençut totalment i molts d'aquests passen a treballar, es queden com a presoners a Alemanya. A França fa falta mà d'obra i molts empresaris van als camps i ofereixen feina. Una feina que no volem pensar, evidentment, en unes condicions dures i en uns salaris segurament mínim, gairebé esclavatge. Però un cop aconseguies treure el peu fora, doncs he d'anar a treballar, però ja, quan m'instal·li fora no aniré vagant, sinó que esclar, un cop aconseguir la feina, tenir uns estalvis, podríem llogar una casa, llavors, ja que estic jo, que vingui la família i acabava aconseguint permisos. Si algú aconseguia permès legals per poder marxar a Xile o a Mèxic, doncs, clar, evidentment, al camp, si aconseguien els papers, acabaven permetent que marxessin. El problema era amb la gent que no podia fer res. Jo ho cuento en el camp moltes vegades. Per això el títol del llibre és Home en ruïnes, perquè un dels llibres que havia pensat, que era el que anomenava el del relats, el seu títol, el llibre s'ha titulat Homes en ruïnes, perquè ell havia fet uns relats d'homes que en els camps han estat desmuntats, han estat enfonsats, s'han convertit en ruïnes humanes. I perquè és veritat, al camp, a partir d'un cert moment, un cop tota la mà, els homes joves, els noies joves, o no tan joves però que poden treballar, tots aquests homes i dones que poden treballar, poden sortir, en el camp que queden? Queden els vells, que no poden treballar, queden els malalts, que no poden treballar. Exactament. Llavors són camps de gent molt fotuda, gent molt malalta, per això també moren moltíssims. O sigui, les condicions són molt dures.
Fins i tot hi ha un cas que és molt dur, perquè en aquella època no ho sabia. Hi ha un moment en què s'enduen tots els jueus. La majoria dels jueus se'ls enduen del camp i se'ls enduen, però hi ha un senyor gran que està gran, que no podria deixar, que el deixa. I ell es lamenta perquè no se l'han endut, el que no sap és que els que es van endur se'ls van endur pels camps d'extermini. I en canvi, però vull dir, clar, qui es queda en aquells camps a l'últim moment són sobretot gent que li falta una cama, gent que li falta un braç, gent que no veu, gent que no pot treballar. Ell, que no pot carregar res, perquè pateix el cor i havia tingut més paralitzat, gent així, no? I llavors aquests són els que es queden tancats en els camps, són els que no poden sortir, perquè clar, ningú els contracta. I sense no es contracta, el que el govern no volia era gent sense, teòricament, la idea era que hi hagués gent indocumentada corrent, sense fer res. Aquests estaven tancats, seria. S'ha mentida que la comunitat pugui haver fet coses Tant, sí, totalment. D'acord. Aquests últims en camps aquests. Sí, clar que n'hi ha. Ara sí hi ha els tenim en Sudan igual. Si no gent que surt del seu país o del seu Perquè no pot fer, perquè no hi ha una mica la mort segura i ells estan tancats sense absolutament res. Està bé. Sí, això no millora. No millorem, la humanitat no millora. Demà en segons quines coses No millora. ens ho paguem amb la resta. Sí. Però és que no ho arreglarem. llegirem ara el llibre. Encantat, per això l'hem fet, perquè donar a conèixer aquest testimoni. Una pregunta. Digue'm. No fareu un altre llibre? És que són moltes les persones que no podem llegir. Clar. Com estaria? És una mica llarg, una mica... Bueno, si no tot, doncs... Això no seria tan dur. Ho puc proposar, Perquè hi ha una cosa de raó, hi ha molta gent que ja ha llegit molt, però ara ja la llista... No hi havia pensat. Que estigui. Sí, escriu. Ja ho saps, ja he dit, però del taller de Sí, ja ho he dit. això. Ho he comentat És abans. que jo escric, són lletres. Bueno, La maneta També ho deia el Jaume Grau, que escrivia coses que no volien res. doncs sí, això, mira, és una bona... Ja prenc nota perquè sí, no sé com s'ha de fer. És tot un món que no conec. a mi m'ha agradat moltíssim llegir. No és una bona solució, però la millor solució que pot haver. Clar, sí, Perquè sí. no és el mateix que tu llegeixi que llegir. No et penetra igual, No és el mateix. No et penetra igual. Ara bé, Però almenys per mi ha sigut meravellós. poder recuperar la lectura, encara que sigui per via indirecta. No, i ara estan molt ben llegits. Sí, Estic escrivint des de Google i estan molt ben llegits. sí, ho he Jo ja sentit. fa almenys 4 o 5 anys que el tinc i han anat millorant. Clar, perquè la gràcia està que estiguin llegits, que no sigui una cosa monòtona, que ha de ser, hem de mantenir, no?, per poder tenir l'interès. I que hi hagi diferents veus, diferents personatges, per clar, No, no però que sigui un sol, però ben llegit. Sí, però té que fer l'entonació, l'actor... Ara n'hi ha molts gràcies en persones. En personatges, en papers, sí que fan papers. I n'hi ha tota mena, Sí. Ja miraré què s'ha de fer amb aquestes coses. No en tinc idea, és un món que no conec, Doncs, S'ha d'anar a obrir coses. clar. És una cosa que la gent se n'ha d'enterar i cada vegada, jo crec que cada vegada hi ha més estudis. Sí, no tinc entès que hi ha un gran grup. Bueno, doncs res, moltes gràcies. Molt bé, Carles, moltes gràcies a vosaltres. Jo vull dir una altra cosa. Digue'm.